continuant amb la qüestió de la relació universitat-empresa, també parlar de aquesta qüestió de l'experimentalitat, que no és molt manifesta en l'àmbit de les arts i les humanitats, i que sembla que no, però també nosaltres fem investigació que està en aquesta línia. Per exemple, des del Departament d'Història de l'Art, la Facultat de Geografia i Història, es tenen laboratoris i es treballa en l'anàlisi físico-químic de pigments, de matèries primes, arqueologia, història, art, en col·laboració en el Parc Científic, l'ESCIE. Aleshores, jo crec que visibilitzar aquesta qüestió de l'experimentalitat, i no només visibilitzar-la, sinó també donar més recursos, no? per a aquestes àrees que sembla que no, però que sí que ho fem. I ho fem, de fet, en aliances molt bones dins i fora de la Universitat de València, en col·legues que són d'altres branques del coneixement, la química, la física. Aleshores, visibilitzar tot això i ampliar els recursos seria molt bo. També enllaçant en allò que dèiem abans, no? dels doctorats industrials, de la projecció de la investigació a la societat mitjançant l'indústria, la professionalització, els compromisos socials molt concrets, no? No sé, què penseu? Sí, en això de l'experimentalitat, de fet ja vàrem tindre un intent, no? un assalt en el tema del dret, de la titulació de dret, i li vàrem demanar a la consellera que revisara l'experimentalitat, perquè el dret que està impartint-se ara no és el dret de fa 15 anys que no s'ha revisat l'experimentalitat, no? No ho va voler tocar, perquè va dir que això necessitava una anàlisi, una revisió de totes les titulacions. Van dir, val, molt bé, doncs faces, que es faci allà, I és el que tu dius, el que l'arqueologia, el que fa la història de l'art, el que fa dret, el que fa altres titulacions no és el que es feia abans, i per tant, ara hi ha laboratoris en història, hi ha laboratoris en dret, i per tant, això s'ha de modificar, aquesta experimentalitat. I està en el tema, s'ha creat un grup, estan les vicerectors i vicerectors d'estudis, i l'altre dia la consellera va dir que, quan jo li reclamava el pla de finançament, va dir que el tema de l'experimentalitat ja estava quasi resuelto. I entonces jo, que no sabem com, però bueno, dic, quasi resuelto vol dir que no sols és canviar el número, passar de 1 a 2 o de 2 a 3, és amb una memòria econòmica que permeta a aquest canvi d'experimentalitat utilitzar més recursos per a fer aquesta experimentalitat. No m'ha contestat, dic, i el millor seria que això s'incorporara en el pla de finançament. El pla de finançament reflectirà també els diferents nivells d'experimentalitat que les titulacions tenen a hora d'ara. I en això estem, però és que això és clau. És dir, a mi no serveix de res que diga dret passa de 1 a 2 o de passa de 1 a 3 i ens quedem en el mateix finançament per a laboratoris docents, per a laboratoris d'investigació, per a infraestructures, no. I el mateix en la vostra especialitat. Per tant, això està clar, que revise l'experimentalitat que falta té, però que es dote de recursos perquè aquesta experimentalitat es pugui desenvolupar com cal.